Avui té més sentit que mai aquesta mobilització de la Confederació Sindical Internacional, i el té perquè al nostre país avui el treball decent, el treball digne, el treball fixe pels joves és una assignatura pendent. I el té perquè avui, més que mai, també hem de situar de manera clara que d'aquesta crisi no sortirà degradant més les relacions laborals, en sous més baixos, en joves sense drets treballant, sinó al contrari. Jo vull reafirmar que justament el problema que té aquest país és un problema de model productiu. No és un problema de salaris, no és un problema de condicions de contracte, i això ha quedat palès tant en la reforma que s'ha fet fa més d'un any del mercat de treball com amb les últimes reformes de contractació, que tampoc serviran per crear ocupació, que tampoc serviran per reactivar l'economia. Que el treball digne no és un privilegi, com ens volen fer creure, sinó que el treball digne és allò necessari per poder sortir de la crisi de manera equilibrada, de manera solidària, i per poder disposar d'una societat i una economia més sòlida i més competitiva. No acceptarem més retalls de drets laborals ni de drets socials, perquè els governs entenguin que aquestes polítiques que estan fent són inútils des del punt de vista econòmic, no ajuden a reactivar l'economia, no ajuden a crear ocupació, no posen a les persones en el centre d'atenció, que és el que avui cal, i a més són injustes. Els governs es dediquin, sisplau, a propiciar l'empleo, a parlar de productivitat, a veure com les petites i mitjanes empreses flueix el crèdit de les caixes i bancs perquè no tinguin de tancar, perquè no tenen liquidez. Això és el problema real que està venint en aquest moment. Que entrin d'una vegada per totes amb el fons d'una reforma fiscal. Aquesta jornada ve al pèl perquè és una jornada internacional, i a l'hora que farem actes a Catalunya o que farem actes a qualsevol altre lloc de l'Estat també estaran fent actes al conjunt del planeta. I a mi em fa l'efecte que és molt important reclamar una solució a la crisi, a aquesta crisi global, aquesta crisi que de manera global no es pot arreglar país a país des d'una perspectiva planetària. Regular els fluxos financers, acabar amb l'especulació, acabar en tot aquest procés de degradació que s'ha produït sobretot amb les entitats financeres és una assignatura pendent, i avui és un bon dia per situar-lo. I a casa nostra és un gran dia també perquè la gent pugui expressar de manera clara, de manera nítida, el seu rebuig ple, total, absolut a les retallades. A les retallades en salut, que molta gent ja està rebent en cars pròpies. Això no és una broma. Hi ha gent que està a les llistes d'espera amb enfermedades que no poden esperar, en càncers, amb altres enfermedades que no poden esperar. I si no aturem aquesta reforma, aquestes retallades que s'estan fent, no podrem avançar. O acabar amb les aturades al sector educatiu, i molt especialment pel que fa referència aquests dies al sector universitari, que sembla que és el que entra ara amb aquesta fase de retallades, en tot el que això pot repercutir de manera negativa pel que fa referència a la sortida de la crisi, a la investigació, a la recerca.